de feina? Em sembla que un marit té dret a opinar sobre la feina de la seva dona. A dir alguna cosa. A tu no t'interessa ni opinar, ni ajudar-me, ni res de tot això. Tu l'únic que t'interessa és impedir que me'n surti tota sola. Culpa d'una gelosia sense cap fonament. Cap fonament? A tu no et sembla que és fonament que te'n vagis una nit a Toulouse amb un paio que dormis en el mateix hotel? Som-hi, ja hi tornem. I que després tornis dient que t'han confós amb la senyora Sabater. Francament, si això no és cap fonament... Tu t'ho capgires a la teva manera. No, aquí l'única que gira les coses a la seva manera, sense pensar ni com és, ets tu. Ah, sí? I preparar el dinar per tothom cada dia. I anar a comprar. I parlar amb els professors. I portar el Martí al metge. I planxar. Que ho fas tu, això? Abans sí, quan em volies tornar a conquistar, sí. Però ara només una servidora.